Aquest directe després va borrat, perquè... Que no, que aquest directe després va a YouTube. Me caso... Clar. Ens veiem al proxe directe. El proxe directe. Adiós! Avui hem fet una recopilació de fotos fail del nostre viatge al Japó. Correcte. No aquelles maques que, ai, fem-nos una foto aquí, que al fons tenim un tori, ai, que maco, que això... No! No. Avui ensenyarem les fotos més lletges, les que estan mogudes, les que sortim amb cara de pa de ral, volguem dir, ens acaben de fer una foto i no ens hem enterat. Cara de què? De pa de ral. Pa de ral. Algú sap què és el pa de ral? Perquè jo no, Ja hi som. Què és això? És que no sé. Una cara de pa de ral. Yokoso! Nosaltres som Aventura per Japó. Vols que procedim ja amb la primera de les fotos? Vinga, sí? va, anem a riure. Esteu preparades i preparats? Voleu riure? Voleu riure? Ojo, Ojo, perquè... Ojut. Anem a veure. Passarem al overlay que hem creat per l'ocasió. Oh. Bravos. Tachan! Ara Bravos, ens veiem bravos. més petits, però el que veurem més gros, el que veurem seran les fotos. Anem a explicar primer la tria d'aquestes fotos. Anem a explicar la tria. Anem a triar l'Explica. De totes les fotos d'Explica, de totes les fotos que hem agafat, Sí? unes les ha agafat ell, Correcte? altres les he agafat jo. Sí. Per tant, jo sé les que he triat jo, però no sé les que ha triat ell. Correcte. Primera foto. Perfecte, Txan, perfecte. txan, txan. Just l'única que no he editat, Tachan, mita-la. Per què? Per què? Farem una petita explicació, que en aquest cas és que la Mary va dir ai sí, fes-me una foto que surti la torre aquesta per dalt. I això va ser el resultat. Me la va demanar ella, aquesta foto. Ai, sóc un unicorn. Doncs mira quin unicorn, té tota la Sóc raó. un unicorn. És veritat. Passarem a la següent? Passem a la següent, Sí. va. Segona foto. Segona foto. Anem a veure. 1, 2... Tachan... Vale. Aquí es va predir el futur. Aquesta, a dia d'avui, pot no semblar en cap moment que sigui una foto fail, pot semblar-nos la foto més normal del món, però mireu amb quina cara em mira la Mary. Això és perquè el 2019, quan la nostra vida era normal, entre cometes, això era una cosa molt estranya. Ens vam comprar mascaretes al Japó per fer la gràcia, perquè al Japó ja sabeu que les persones portaven mascareta abans d'aquesta pandèmia. I clar, vam dir, ai, ens comprem mascaretes, i jo me la vaig posar. I la seva reacció, doncs, va ser la que veieu a Jo, però continuació. on vas amb mascareta? Que tothom et mirarà pel carrer, quina vergonya. Doncs sí. Doncs 2 anys més tard, pam! Gran foto, Volíem sortir, ens feia il·lusió. Sí, la il·luminació no la portem massa bé, Estàvem molt emocionats. On era això? Tokyo Skytree. Les primeres fotos, De les primeres fotos. Sí. Aquesta va ser de les primeres... Hello, darkness, my old friend. Lamentable, vull dir, aquesta foto és lamentable. Som Dark Sabri i Dark Mary, Sí. Aviam. Mireu-li el cap, sisplau, el Chavo del 8. Et falta el casquet volador. Veieu com m'he de veure? Jo ja tinc fama de cap gros, saps? Només em falta això. Mira les manetes petitetes. Sí. Pop! Doncs res, ja heu rigut una estona, podem passar a la següent? El casquet volador. Bé, el lluç i la... I la merlussa, no? Sí, Això no vas la a dir, no? merlussa. Aquí la Mary estava molt enfadada. I jo estava amb una petita cara conciliadora amb els ulls una mica així de va, no t'enfadis, home, que estem al Japó. Però era desesperant. Sí, no passa res, és el que hi ha. És el que... Següent foto. Per què passa això? Aviam, aquí ho teniu, Atenció i atenció, A veure. Si abans tenia cara de mal humor, com ho veiem, això? Mira'ls, aquí, ja podem deixar el directe Ja així, està. Mira el pal. Però és que va i enfoca la mà, tio. Mira el pal enfocat. I passa de nosaltres. És que...
Com s'has vist? Mireu al fons, sisplau. Això podria ser Japó o Lloret de Mar, perfectament, Aquesta l'he tingut que posar a pantalla completa. A veure. Atenció, jo tenia la intenció de fer una foto maca, vale? Però no va poder ser. La Mary va decidir treure la llengua, passava un senyor per darrere i la meva cara, doncs ja... Vols comportar-te, Sí, la meva cara era de què estàs fent. La llum, en alguns casos, era bastant lamentable, però no tant com l'expressió i la llengua de la Mary. En fi, tornem a les nostres cares. L'havia de posar aquesta, ho sento. Sí. La següent no sé quina és, realment, però anem a veure. A veure, però això m'ho podeu explicar? Què representa? Aquesta foto pot donar lloc a moltes interpretacions. Entre la meva posició, la seva cara i els meus braços... Per favor. Aquesta hi havia de ser, perdoneu, Que desgràcia. Jo surto fatal. Home, clar. Semblo guenya. Aquesta és més normal. vinga. Perquè aquí nosaltres sortim relativament macos. Just una foto que sortíem bé. I Clar. ara sortia aquí el... Però què tenim... senyor. Atenció, el senyor de darrere... Sembla que estigui... Exacte, unes cares d'aquestes de no sé, és molt estrany tot plegat. Jo he de dir que dins del fail estic molt orgullós perquè aquí es veu la Torre de Tòquio. Clar, era o la Torre de Tòquio o nosaltres. Bueno, doncs la Torre de Tòquio. Doncs veus? Clar, perquè Ho a van fer l'Sky Tree l'únic que es veia eren uns edificis de fons Sí, i fosc. Aquí bàsicament. almenys doncs s'aprecien dues siluetes una mica desafortunades i la torre. Vols comentar alguna cosa d'aquesta foto o... És que... Aquesta no l'he triat jo, Mireu-me la cara, mireu-me la cara. M'han posat aquí i aquí que em quedo. Vergonyosa. Aquesta foto és vergonyosa. I la següent... Aviam si Esteve, va. Aviam si hi ha sort i Esteve. Perquè hi ha prou de riure's de mi. No, doncs sóc jo. A veure... Quan et fas la foto i et penses que quedaràs tu, no? I al fons així, no? I estàs allà, vamos, a 10 quilòmetres lluny. Això era el creuament de Shibuya. El creuament més famós possiblement del món. Veieu el creuament per aquí? Perquè jo no. Jo l'únic que veig és jo amb una pose de hooligan, de porter de discoteca de Lloret i coses per darrere. Podria ser una foto molt xula, no ho és. El pas de zebra no hi és. No, les ratlles del creuament no hi són. Ja està, deixem-ho aquí. Les van treure, et vam fer la foto i les van tornar a posar. Sí. Aviam. Vale. Fantàstic. Aquesta és la que volia. Surrealismo! Què vol dir això? Vam fer una paràbola perfecta, o sigui, què vol dir aquest... Com vam fer aquesta foto? No ho sé, no hi ha no filters. És lamentable, però és increïble alhora. Una Mireu? foto malament que surt bé. Vull dir, això és l'espiral de Fibonacci com a mínim. És espectacular. Perquè, a més, la cara de la Mary, la meva no, la meva està viatjant entre el País Basc i Andalusia, però la de la Mary està just al mig i perfecta, saps? Vull dir, una mica de cara de por, no m'estranya. Perquè jo, amb la posició que estic, semblo en Jabba the Hutt, que sembla que l'estigui a punt d'absorbir, agafar-la així, vine aquí! És una mica estrany. Ara et podràs esplayar ben esplayada, que ja sé quina ve. No, si em toca una lletja... No. Ah, vale. Que parli la Mary? Doncs us ho poso en bandeja. Que parli la Mary. Ai, el senyor de 60 anys. Ai, que em vagis patir. Doncs aquí estàvem a Kyoto, ens hem posat el yukata pertinent, acabàvem de fer el llit i jo vaig començar a fer fotos. I tu traginant coses, no sé què estaves fent, i jo vaig aprofitar per fer la foto, evidentment. Aquí tenim la següent, vinga. El pixaner! Sembla que estigui fent un riu en el riu. És que mireu-li la pose. Tu vas buscar tot moment on podies fer-me una foto horrorosa. Ai, senyor. És que no pot ser. Queden 3 fotos, Aviam. Bé.
Na, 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 na. Suéltalo, suéltalo. Quina capacitat tenies? Vull dir, això potser va durar un instant. Jo estava fent així en plan, perquè s'havien apagat les llums, feia llums de colors, i en el moment que es van posar les llums blanques vaig fer així en plan, què passa? Pues em va fer la foto! És que del moment, Us juro que faré un meme d'aquesta foto i em vestiré com la marinera Lluna. Us ho dic en sèrio. Anem a per la penúltima foto de la nit. Toma! Cal? Aquesta vam dir que no. Això borrat. Això borrat. Per favor. Lo millor és que se l'ha fet ella mateixa. No he sigut jo. Però jo que sé que estava fent una foto. Magnífic. Em sembla No hi ha dret. meravellosa. I tot i així no m'estic passant tant com t'estaries passant tu amb mi. Però, sisplau, apreciem una mica senyor. abans de... Sí, home, Aviam. pots parar? Sembla que em passi alguna cosa. No hi ha dret. No hi ha dret. Expliqueu-me què significa això. Mary, fes-me una foto aquí amb el tigre. Aquí era un tigre, això de flors, i era supermaco l'efecte que feia, però goita-la ell. Em fico aquí i jo també sóc un tigre. Oita. Sembla una espècie de mono. Què és això? Què representa? O sigui, què vol dir aquesta cara? Què Per representa? què? És que... Et vaig dir, posa't aquí, que et faig una foto, que és molt xulo. Jo pensant, una caca de foto que sortirà. I ell, bueno, vale, doncs m'hi poso. Lamentable, en fi. És molt lamentable. Ai. I amb això, doncs acabaríem aquest repertori. Però què és això? Ala! Nosaltres amb això també us deixem. Dir-vos que ara sí, ja hem rigut una estona, us ho agraïm moltíssim. Doncs jo estic molt contenta avui, tu. Aviam, explica. M'ho he passat molt bé. Bueno, veus que Ha sigut bé. un dia molt bonic i acabar-lo amb vosaltres encara més. Dir-vos que un cop més, moltíssimes gràcies. I abans de fer la raid ens despedirem, com Ens toca, despedirem com toca. no? Moltíssimes gràcies i ens veiem al proper directe. Aventura A veure, no. Si tu... A veure... Ens veiem al pròxim directe de... Aventura per Japó!